Correbous havíem dit que hi hauria una consulta, i Correbous hi haurà una consulta, i a més no tardarem gaire, és a dir, no tardarem gaire que es faci aquesta consulta, no passarà gaire temps, que això és un altre dels problemes. Hi ha diversos problemes del que havíem dit i del que després de treballar te'n vas donant compte, no? Vull dir que un ha d'estar disposat a aprendre del que està passant. Correbous necessitem una resposta ràpida, o potser és aquest, 4 mesos, és a dir, si d'aquí 4 mesos llavors hem de començar a plantejar, estarem pràcticament a tocar l'estiu, i la programació de festes d'altura ja hi estan treballant. Per tant, necessitem una resposta ràpida i això haurem de fer-ho a banda, i ho farem.